programat un concert de jazz, un concert que serà solidari, perquè totes les aportacions i els donatius que aquell dia ens s'obtinguin aniran a benefici de la nostra associació per tal de dur a terme els projectes que tenim pensats per l'any 2017. L'objectiu d'aquest concert no és ben bé en escoltar el jazz, que sí, que és això, no? Però també és poder mostrar a la ciutat la tasca que estem duent a terme a Guatemala. Nosaltres tenim dues línies d'actuació. L'una és beques perquè els nens puguin accedir a l'escola, escolaritzar nens, tenim 100 nens apadrinats, i després l'altra línia és construcció d'escoles, de nova planta. I llavors hem construït ja 13 escoles i dues més que s'iniciaran ara el proper mes d'octubre. Aquest any ens han atorgat 20.000 euros per construir dues escoles. I amb aquests diners, més els que afegim nosaltres i els que posen la contrapart d'allà, doncs hem lograt construir aquestes 13 més dues que comencem ara, 15 escoles. Tenim la satisfacció que alumnes que van començar en primària fa 7 o 8 o 9 anys, avui hi ha nois i noies que ja estan fent estudis superiors i altres que demanen per anar a la universitat. Això es posa en evidència que la tasca que fan allà les germanes dominiques és important i que la nostra ajuda no és simbòlica, sinó que és real. L'altra línia que cada any li donem més importància i més valor és visitar les famílies dels alumnes. Lògicament, no visitem a totes, perquè no tenim temps material per poder-ho fer, però les germanes sempre ens tenen preparades dues o tres visites d'aquelles impactants. Vam anar a visitar tres famílies. Quina de les tres la situació és més greu? I en aquest aspecte també estem treballant, ajudant aquestes famílies a la construcció de vivendes, a l'ajuda directa per les famílies amb temes concrets, i aquest és un dels temes que amb la trobada anual que fem aquí volem anar remarcant amb més insistència. Mira, vam tenir la sort, un octubre, un principi d'octubre, de conèixer a la germana Maria Teresa Malagarriga, que és de Manresa i porta, ara actualment, porta 37 anys a Guatemala. Nosaltres no la coneixíem, teníem inquietuds per fer quelcom, però potser no havíem trobat el lloc, potser no era el moment oportú, etc. Vam conèixer aquella persona, ens va començar a explicar coses de Guatemala i les precarietats que tenien allà, i vam dir, doncs, ara ja sabem on hem de treballar, cap a Guatemala. I cada any quan hi anem, tal com parlem amb tots els nens, amb totes les escoles, les directores, etc., parlem amb aquests estudiants, també. Tenim interès en poder parlar amb ells. Ells ens porten les notes i ens expliquen la seva experiència. I t'ho diuen amb una boca tan plena que ja em graduo i tot el que jo he après, ara ja ho transmeto als del meu entorn, a la meva aldea, als meus companys o als meus familiars, etc. Això és bo perquè ja no ajudes a créixer aquella persona, sinó que creixeran tots al seu entorn. Ens deia un xicot que ja se'ns ha graduat, ens deia, jo estic agraït, molt agraït a l'associació, diu, perquè els pares eren tan pobres que no em podien pagar la carrera. Diu, però ara els haig de donar una bona notícia. Allà on hi feu les pràctiques, a mi ja m'han dit que jo tinc feina. El novembre em graduaré i el desembre començaré a treballar. I els diners que jo guanyi els dedicaré a pagar els estudis dels meus germans petits.
Punyeta, això és una gran sort de veure aquestes persones que no pensen que s'ho quedaran per ells, sinó que llavors ja ajudaran els petits. Diu, perquè jo estic agraït a la societat que m'ha ajudat. Jo, això ha de revertir doncs, amb els meus.